8 jugadors del planter en l'11 titular, tots excepte Alves, Milito i Maxwell. Puyol amb molèsties a la graderia i Henry a la banqueta. Guardiola sancionat a la llotja, just darrere d'un dels seus mestres, Johan Cruyff. Messi, situat un dia més a la mitja punta, ha connectat molt poc amb Xavi i Iniesta. Tampoc que el Barça ha guanyat la possessió en la primera meitat per ben poc. Un equip pensat per construir i no per destruir, ha patit sense la pilota. El València ha tingut el partit on li agrada, però en poques ocasions i poc clares, amb Villa a la graderia i Mata a la banqueta. Les ocasions de perill del Barça han arribat només quan ha aparegut la rauxa de Messi. L'argentí ha posat a prova César en aquest 1 contra 1 i ha servit per Pedro, que no ha trobat porteria. Al descans, Guardiola ha canviat Henry per Boyan, el dibuix tàctic i l'actitud del seu equip. El Barça ha canviat com la nit i el dia, però ha continuat depenent del seu millor futbolista. Messi s'ha desfet de 3 defenses del València per marcar el primer. El Barça havia fet el més difícil, obrir el marcador i tancar el València al seu propi camp. Els d'Emery han tingut una sola ocasió en tota la segona meitat, però boníssima. Valdés ha salvat l'1 contra 1 amb Zizic i el Camp Nou ha corejat el seu nom. El València s'ha quedat amb 10 per l'expulsió de Maduro, que ha vist 2 targetes grogues. Amb un control orientat brutal, Messi ha començat a fabricar el segon i ha definit on no s'ho esperava el porter del València, César. Al Camp Nou de peu, celebrant l'exhibició del millor jugador del món. Només un minut després, el tercer. Una altra vegada passada de Thierry Henry i definició exquisida amb la dreta. Villa, vist com el Pichichi, d'aquesta forma tan genial, ja suma 22 gols en la Lliga. Messi ha firmat el seu tercer hat-trick des que és jugador del Barça i, com mana la tradició, s'ha emportat la pilota cap a casa. Mi primita, que nació hace poco y bueno, se lo había prometido, pasaba un partido y no lo hacía, y creo que hoy era la ocasión, en un partido importante contra Valencia, se me dio y se lo pude dedicar. Hoy contra Valencia por el equipo por los jugadores que tiene, se nos complicó el primer tiempo, pero creo que el segundo fue todo nuestro.